Sí. No, No, no. Merkel. Començaríem el ple ordinari d'avui dia 7. Començaríem per l'aprovació de l'acte anterior. Senyor secretari, no em costa cap modificació o cap aportació nova. Si és així, la donaríem per aprovada. Després, despatx d'ofici, els actes de Junta de Govern dels dies 13 de gener, 27 de gener i 10 de febrer. També les donaríem per aprovades. Següent punt, informe de morositat 2015, el quart trimestre. Senyora interventora. Pel que fa a l'informe de morositat del quart trimestre de l'entitat pública empresarial La Lira, el resultat ens diu que no hi ha cap factura que hagi estat pagada fora de termini, per tant l'import seria 0. I pel que fa a l'Ajuntament de Tremp, hi hauria 13 factures pagades fora de termini amb un import total de 4.631 euros. D'acord, alguna intervenció? No. Donem per aprovat. Llei d'estabilitat pressupostària, liquidació trimestral, exercici 2015 i període mig de pagament quart trimestre. Interventora. També donant compte de la tramesa de la liquidació avançada del quart trimestre, seria amb un resultat que es complirà l'estabilitat pressupostària, es complirà també l'objectiu de la regla de la despesa i també el deute viu. I pel que fa al període mig de pagament, doncs ens dona un resultat de menys 5,54 dies pel que fa a l'Ajuntament de Tremp, menys 27,23 dies pel que fa a l'entitat pública empresarial La Lira i a nivell consolidat seria menys 6 dies. D'acord. Alguna intervenció? No. Bé, per aprovar. Següent punt, nomenament de representants de l'Ajuntament a diferents òrgans. Això es tractaria quan van fer els nomenaments als diferents òrgans dins el cartipàs municipal, doncs a l'empresa Congiac van posar representant número 1 i representant número 2 i ara des de Congiac se'ns diu que el correcte o el que ells voldrien sigui que constés com a representant i el següent membre com a suplent, no representant 1 i representant 2, sinó representant i suplent. Aquest seria el petit canvi amb aquest organisme de Congiac. M'agradaria que sigués correctament, no és una empresa, és un consorci. D'acord. D'acord. Diferent. Sempre hi ha hagut la tendència a parlar d'empresa privada i d'un consorci públic, 100%. D'acord. Al segon punt es parla d'una moció presentada relativa als pressupostos de la Generalitat de Catalunya del 2016 presentada pel grup municipal de Compromís per Tremp. Si la volen llegir o resumir-la com vulgueu, resumir-la, comentar-la. L'esperit de la mateixa jo crec que ja el coneix tots els regidors i regidores, el coneixen i l'han pogut tractar també en comissió informativa prèvia. És un sentit d'oportunitat, és a dir, en aquests moments el govern de la Generalitat a través de les diferents conselleries està tramitant el pressupost per l'exercici 2016 i diferents grups socials, partits polítics, entitats fan les seves reclamacions perquè siguin tingudes en compte. Nosaltres jo crec que representem quelcom més que una entitat privada o de caràcter social, representem una capital de comarca d'una zona que té una sèrie de dèficits que s'arrosseguen al llarg dels anys i hem volgut, amb una sola moció, intentar que se'ns tingui en compte. I que se'ns tingui en compte per parlar de què? Per parlar de comiols, per parlar dels regadius, per parlar de l'accessibilitat als nuclis, per parlar de coses més concretes com és l'acabament de les obres de la Lira, per parlar del Pla Únic d'Obres i Serveis, que fa 5 anys que no es convoca, per parlar del deute que la Generalitat té amb aquest Ajuntament i en molts d'altres. I aquest és el sentit. Sabem que posteriorment hi ha hagut un altre grup que ha presentat una moció assemblada en els termes, amb una diferència menor, perquè és assumible,
i se'ns va demanar si estaríem d'acord en fer-ne de les dues una. Doncs perfectament, sempre que s'incorpori lo del pla únic d'obres i serveis, que creiem que és capital per municipis i comarques com les nostres. Sí, nosaltres l'únic que vam demanar, vam veure la seva moció i Esquerra també n'havia presentat una, i és que la seva estava força bé. L'únic que vam demanar és que al punt on es demana que es pagui els deutes als ajuntaments de Tremp i als municipis i als ajuntaments de la comarca, que s'inclogués també que es pagués al Consell Comarcal. Per tant, nosaltres el que fem és retirar la moció que havíem presentat, la retirem i donem suport a la de Compromís per Tremp. Sí, i s'afegirà aquesta part del Consell Comarcal al punt penúltim. D'acord, doncs. El que quedaria és, perdó, si ho vull entendre, liquidació dels deutes de la Generalitat amb aquest apartat als diferents municipis, 1.600.000 euros aproximadament en el cas de Tremp, així com amb el Consell Comarcal del Pallars Jussà. Sí. I llavors la moció que ve darrere nosaltres la retirem perquè no té sentit presentar-ne dos d'iguals. D'acord, doncs quedaria aprovada per unanimitat amb aquesta modificació que s'acaba d'apuntar. Moltes gràcies. Continuem. Modificació d'ordenances fiscal per al 2016, ordenança prestació de servei a escola de música i 2.3 de l'ICIO, de l'impost de construccions. Aquí, en primer lloc, amb el tema de l'escola de música, es tractaria de modificar la cessió d'ús dels instruments, el que mantenen com a lloguer, i les fiances d'aquests mateixos instruments per posar-ho amb més temporalitat i sobretot amb un cost més adaptat a la realitat. Si ho vols acabar d'explicar, senyora interventora. Vist l'ús que se n'està fent dels instruments per part dels alumnes, els mateixos professors de l'Escola de Música han plantejat una modificació en aquest sentit, i la modificació consisteix en la fiança que ja existia, en augmentar-la una mica d'import i establir un tant mensual a nivell de tarifa per la cessió d'ús. Aquest tant mensual són 10 euros al mes i seria amb tots els casos que estan delimitats aquí, tots els instruments que hi ha. Per altra banda, hi ha una petita modificació més, i és que en el cas dels instruments de corda el que es demana és que quan es tornen aquests instruments estiguin amb les cordes en bon estat, estiguin canviades. Molt bé, i després ja pel segon punt és l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. La proposta era modificar aquesta ordenança 2.3 d'aquest impost amb el sentit de donar un redactat una mica molt més concret i més adaptat, que no sigui tan genèric, on hi veiem amb aquest tipus de redactat genèric hi veiem que és massa interpretable. Voldríem de moment modificar-ho per aconseguir un redactat més adaptat i, si s'escau, més endavant tornar amb aquest apartat però amb un redactat nou. El que sí que valorem i volem perseverar és amb el centre històric, que és on hi modificaríem també, donant d'alta aquestes bonificacions a tot el que considerem centre històric de Tremp. Alguna intervenció? Sí, dues consideracions. Em sembla bé que es vulgui anar a la concreció, perquè el millor és que les coses quedin clares i per tant així no hi pugui haver falses expectatives i males interpretacions, però abans el que sí que, com que tots jo crec que estem d'acord que hi hagi una bonificació de caràcter social o de caràcter de creació de llocs de treball, etc., com s'exposava en l'enunciat actual, demanaríem que aquesta concreció també es concretés en el temps, és a dir, que tingués un calendari, perquè si no trauríem una possibilitat que era interpretable per anul·lar-ho de forma definitiva. Entenem que quan això es va fer, això recollia l'esperit d'aquestes bonificacions a nivell genèric, a nivell de tota Espanya i de Catalunya, que es van incorporar a la major part d'ajuntaments, amb la voluntat que es generés llocs de treball i que hi hagués unes bonificacions per l'economia de caràcter social. Avui jo entenc que entenem nosaltres que les deixem en suspens per una concreció major, és a dir, així com en el cas històric, els que siguin béns d'interès cultural local o béns d'interès cultural nacional
ja queden dintre d'aquesta possibilitat i d'aquest barem. Amb les de caràcter social, que era més inconcret, entenem que se suspèn temporalment, però que tindrem una concreció en breu, perquè s'hi puguin acollir. Ho entenc així, no? Sí, modifiquem-ho ara, però per buscar un redactat que s'adapti. No l'anul·lem, sinó que ho deixem en suspens. Fem una modificació i després hem de buscar un redactat que concreti molt més aquests aspectes socials o d'ocupació, per després tornar-ho a incorporar amb més concreció. I encara és massa genèric, que és molt interpretable i volem que no ho sigui tant, volem que concreti molt cada un dels casos que... Ens donem un calendari i un responsable, això deu ser responsabilitat de l'àrea d'obres, suposo, no? Això començarem a treballar a partir de demà si s'escau i el que no li puc dir és quina tardança, o sigui quina... No, sí, això està clar. Alguna intervenció més? Doncs... De totes maneres, si no els sap greu, pel proper ple ens podrien portar un resum des de l'any, penso que és del 1999 que està aplicada aquesta normativa, quantes bonificacions i demandes hi ha hagut, si també veuríem l'impacte que té el tema. Sí? Bé, continuem, següent punt, plantilla orgànica 2016 i modificació del catàleg de llocs de treball. Nomenament d'un agent interí de la policia local amb caràcter d'urgència. Aquí es tractaria, donada cobrir la baixa del nostre policia, del Ramon Muñoz, que es preveu que sigui més llarga del que realment ens faria falta per la seva bona recuperació, i anomenar, que tenim la possibilitat de nomenar un agent interí com és el Jordi Fumàs Ferreres, que ja ho havia fet en d'altres ocasions, i en situació d'urgència va això. Es proposa de nomenar el Jordi Fumàs per aquest interinatge d'agent de la policia local. Ell ja anteriorment havia prestat aquests serveis a l'Ajuntament com a agent interí de la policia local, i pensem que és la persona que pot cobrir aquesta baixa interinament del Ramon Muñoz. Alguna intervenció? No, desitjar una pronta recuperació del Ramon Muñoz. D'acord. El següent punt és contratació personal temporal Ajuntament 2016. Aquí és conseqüència del punt anterior, donat que el senyor Jordi Fumàs deixa la brigada per dedicar-se interinament a la policia local, és contractar un reforç a la brigada per cobrir el lloc que deixa el Jordi Fumàs. La proposta és la contratació del Carlos Cruz Lorente, també persona que ja ha estat treballant amb la brigada de l'Ajuntament amb satisfacció de l'encarregat de la brigada i dels regidors del seu moment, i seria aquesta la petició, és substituir el Jordi Fumàs amb el Carlos Cruz Lorente amb un contracte temporal mentre el Jordi Fumàs estigui fent d'interinatge a la policia. Algun comentari? Següent punt, arrendament de les sales del Casal Cultural de Tremp. Aquí es tractaria actes que es realitzen a la biblioteca i a petició també d'algun treballador de la mateixa biblioteca, destinar aquesta sala del casal, la idea seria destinar aquesta sala del casal a diferents actes complementaris d'aquesta mateixa biblioteca per descongestionar una mica i per no haver de fer moltes modificacions de mobiliari com està succeint alguna vegada. Es tractaria de fer un contracte amb el casal cultural i l'import d'aquest contracte, l'import d'aquest lloguer, per anomenar-ho així, és l'equivalent a la quota tributària de l'impost de l'IBI. Amb el ben entès que aquí la modificació que tindria aquest import sempre seria la modificació que tingués aquest impost de l'IBI. Per fer un càlcul una mica aproximat, informar que l'IBI corresponent al l'any 2015 ha estat de 2.203 euros amb 13 cèntims. Aquest seria el lloguer si estéssim parlant de 2016. El 2016 hi haurà un altre import de quota tributària de l'IBI, aquest serà l'import que s'aplicarà al contracte a satisfer per l'Ajuntament. Això es preveu una durada d'un any, això és una ratificació d'un acord de Junta de Govern i és un contracte d'un any, però
amb pròrrogues automàtiques d'any en any, la qual cosa suposa una duració il·limitada, i per tractar-se d'una duració il·limitada per això portem aquest tema al plenari per la seva ratificació. Alguna intervenció? Sí, això que els ha demanat algun empleat de la biblioteca deu ser un contracte de lloguer. Això és un contracte de lloguer? Sí. No, jo el que he explicat de la biblioteca, del personal, és que si es podia, la quantitat d'actes que hi ha a la biblioteca, doncs que si hi hagués alguna possibilitat de descongestionar una mica i doncs en aquest cas parlar amb el casal per poder tenir aquesta sala polivalent al mateix edifici i passar els segons quins actes que estan fent a la biblioteca, passar-los a la part superior de l'edifici. No, estem totalment d'acord. Però torno a fer la pregunta, això es tracta d'un contracte de lloguer? Sí. La primera qüestió seria que podríem tindre una còpia i segona qüestió, clar, plantejat com una descongestió de la biblioteca és un tema. L'altre, si nosaltres som els arrendataris d'aquest espai, vol dir que el casal té un altre paper a partir d'ara, no? L'Ajuntament de Tremp és el que gestionarà aquest espai com a arrendatari i que paga el lloguer. O és que no he acabat d'entendre. El contracte que hem fet és que l'Ajuntament de Tremp evidentment tindrà les claus, podrà utilitzar aquesta sala no només per quan es vulgui fer una presentació d'un llibre, perquè si no seria molt poca cosa, sinó amb exposicions tant de temes escolars com temes que ens puguin interessar a tots, i l'únic que l'acord que hem arribat, i així us el farem arribar perquè veieu, és que al casal se li comunicarà de dir, mira, farem aquesta exposició més que res perquè si ells també volen fer alguna cosa, doncs que ho puguin fer, però d'entrada nosaltres farem les exposicions si ens convé fer una exposició, farem les presentacions dels llibres si ens convé, o utilitzarem la cuina si volem fer, com vam fer l'altre dia, un taller de galetes, això. Però sí, nosaltres tindrem les claus aquí, tindrem les claus a la biblioteca, sí. Però el casal també podrà efectuar... Sí, clar, sí, el casal també podrà fer ús, però que nosaltres també, sí, sense limitació de dir, no. Nosaltres som els llogaters, diria, sí, us farem arribar el contracte, sí. Vale, doncs molt bé. Sí. Una intervenció més? Ens estaríem d'acord? El segon punt també és de ratificació, Protecció Civil de Tremp, activació del Pla d'Emergències Infocat Incendis. Això és activar el pla d'Infocat corresponent a la Terreta, a la zona d'Espluga de Sara, que hi havia un petit incendi, i vam activar aquest pla a la vegada ja que l'endemà el vam desactivar, que seria el següent punt de l'ordre del dia, que parla de Protecció Civil, també ratificació de la desactivació del Pla d'Emergències Infocat Incendis. Per un costat està activat i al ser un incendi de petita quantitat el vam desactivar el dia següent. Hi ha alguna intervenció? No es va veure el fum des de Tremp. Següent punt, llicència urbanística, alcalde Altisent, UTB Biomassa Hospital, llicència urbanística, carrer Presall, congregació, fills de la Sagrada Família, sol·licitud de bonificació. Bé, aquí es tractaria d'una petició que es fa a la congregació dels fills de la Sagrada Família, una bonificació del 95% sobre l'impost de construccions, instal·lacions i obres de l'ordenança fiscal 2.3. Aquí es tracta d'aprovar aquesta bonificació que ens demanen, donat que l'edifici està inclòs dins del catàleg de patrimoni arquitectònic que preveu el nostre POU, donat que està dins d'aquest catàleg de patrimoni arquitectònic que veiem oportú d'aprovar aquesta bonificació que es demana del 95%. Alguna qüestió? Doncs donaríem per aprovat. I ara sí, llicència urbanística, Avinguda Alcalde Altisent, UT Biomassa Hospital de Tremp, sol·licitud de bonificació. Aquí també la UT Biomassa Hospital de Tremp també ens demana la sol·licitud d'aquesta bonificació mateixa que estàvem parlant al punt anterior, també del 95% de l'impost de construccions. I aquí la nostra proposta d'acord, la nostra proposta, més ben dit, és de denegar aquesta sol·licitud presentada per la UT Biomassa Hospital de Tremp, donat que no queda acreditada la creació, en aquest cas, de llocs de treball permanents i directes i que no reuneix els requisits que determina l'ordenança fiscal 2.3 que estàvem comentant. En aquest cas, el primer punt d'acord seria denegar, pels motius que hem parlat,
a la part expositiva aquesta sol·licitud presentada per Biomassa Hospital de Tremp. Alguna intervenció? Següent punt, sol·licitud de subvenció al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, gestió forestal sostenible, ADF, ordre de 28 de setembre, ratificació. Aquí també es tractaria de ratificar un decret d'alcaldia sobre ajuts de l'ADF a la petició al Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Bàsicament és pel manteniment d'accessos i neteja de dipòsits. Bàsicament, senyor secretari, seria aquest el tema més o menys base. Sí, d'accessos i als dipòsits aquests contra incendis. Contra incendis. Alguna intervenció? Sí, molt ràpida. Ens alegrem que finalment hagin entès aquesta ordre, perquè quan la demanaven sempre ens deien no, i aquests diners perquè no es posen als camins dels pobles. Doncs mirin, perquè hi ha una ordre del Departament d'Agricultura per anar als dipòsits de prevenció d'incendis. Són allò dels toros i la barrera. D'acord. Molt bé. Següent punt. Registre de factures de l'ADF. Aquí, com es va explicar a la comissió informativa, hi hauria una factura d'import 51,73 euros que seria en concepte de gestoria. Així? Següent punt. Normes de funcionament del Consell de Participació dels Infants de l'Ajuntament de Tremp, aprovació inicial. Aquí també es tractaria, com diu l'anunciat, d'aprovar inicialment les normes de funcionament del Consell de Participació dels Infants de l'Ajuntament de Tremp, el text de les quals estava adjuntat a la documentació del plenari. Senyora regidora, vol fer alguna aportació al Consell d'Infants? Bueno, simplement que el volem reactivar també per saber una mica l'opinió que tenen els nens sobre la ciutat de Tremp, també que s'involucren en les seves activitats per tal de fer-los uns trempolins més i que tinguin la seva veu dintre de la nostra administració. Ens agradaria continuar-ho i així veure si els infants també s'involucren més i creixen com a joventut participativa de totes les entitats del poble. Molt bé. Hi ha alguna intervenció? Sí, era un consell que ja, com ha dit la regidora, havia existit durant uns anys, a càrrec de la regidoria de participació ciutadana, que va quedar sense efecte. Nosaltres valorem molt positivament que es torni a engegar. Només unes puntualitzacions, perquè sí, efectivament, que ens heu enviat les normes de funcionament. Ens agradaria, com sempre, que hi hagués un regidor també de l'oposició en aquest Consell, perquè també representem els ciutadans i també ens interessa l'opinió dels nens i nenes i també tenim l'oportunitat de canalitzar-lo. Després, una altra qüestió, ens agradaria que comptessin activament amb els centres educatius perquè surten de manera clara i és a través d'aquesta organització que es muntarà tot el Consell. Segurament ja ho han fet, però que ho tinguin en compte. I després una altra qüestió, també ens agradaria que formés part del Consell l'Escola d'Espluga de Serra. És l'altre centre del municipi, no entenem per què en temes del municipi no seran només circumscrits a ciutat. En els nostres centres hi van molts nois i noies del municipi i d'altres municipis, per descomptat. Ens agradaria que, com en tot, estiguessin integrats en aquest Consell. En els 3 punts, en el que un regidor del nostre partit formi part, estic totalment d'acord, perquè realment si tots fem pinya les coses surten millor. I en el que dius de l'Espluga de Serra, de l'Escola d'Espluga de Serra, es va creure que durant aquest any fos una mica prova pilot per veure com funcionava tot, ja que el curs escolar ha començat i si ho fem una mica així a marxes forçades potser ens enganxarem els dits. Aleshores, per l'any següent, pel curs següent, contactar amb l'Escola d'Espluga de Serra i introduir-los dintre d'aquest projecte. Vull dir que els han tingut en compte en tot moment dintre de la comissió de... De fet, tenim una visita pendent d'anar-hi. Jo, si em permeteu només, amb el tema que ens trobàvem, com vam parlar amb l'Espluga Serra, també hi han portat un altre projecte des de l'Ajuntament,
és que, clar, és a nivell d'alumnes, clar, com que ho focalitzàvem molt el que era 5è i 6è, els alumnes eren molt poquets, llavors, clar, que només quedés implicat un sol alumne, el que havíem pensat és, en el moment de que parlar realment amb ells, si estiguessin interessats, a poder baixar aquí tot, perquè a vegades també hem tingut problemes per poder-se desplaçar o per poder fer algun tema, que això sí que ho havíem parlat amb la directora amb la noia que hi ha al col·legi, i clar, en el cas d'Espluga Serra hauríem de fer, les normes de funcionament serien les mateixes, però millor a nivell de cursos i a nivell d'alumnes s'hauria de fer una petita modificació. És a dir, no només podríem agafar a millor 5è i 6è, perquè només a millor ens trobaríem amb un sol alumne, sinó que potser hauríem d'agafar un àmbit una mica més gran, a millor més de fer-los baixar per fer la proposta, enviar les propostes i que només vinguessin el dia del ple. Que també es podria adaptar, perquè també podríem jugar amb les noves tecnologies en aquest sentit. Vull dir, per això aquest any primer volíem començar amb l'escola Valdeflors i Maria Immaculada per veure com funcionava tot i després l'any que ve introduir-los amb ells ja tenint en compte totes aquestes coses. Bé, segur que trobareu una solució representativa. La cuina, doncs la que sigui, però la representació en el Consell jo penso que l'ha de tenir. D'acord, doncs, així estaríem. N'hi ha cap més intervenció? Continuant, tenim assumptes d'urgència. Jo volia proposar-ne un en forma d'una moció. Perdoneu només un momentet, si em permet. Llavors, en quant a l'anat que hem manifestat la proposta i l'acord d'integrar, s'integraria dintre el plenari del Consell regidor del compromís per Tremp. Es faria la modificació, o sigui, s'inclouria d'entre els 4 representants dels alumnes, l'alcalde de Tremp, un regidor de participació ciutadana, i llavors hi hauria un regidor de l'oposició i el tècnic. D'acord. Bé, com deia, dins dels assumptes d'urgència, jo em volia proposar un en forma d'una moció del grup Compromís per Tremp sobre moció per complementar les obres d'educació a l'espai patrimonial de la central hidroelèctrica Talarn. Hauríem de votar primer, senyor secretari, la urgència del punt i després tractar la moció. Doncs, si us sembla, vots a favor d'incloure aquesta moció dins dels temes d'urgència? Ja està inclosa. Doncs ara, ja donat el cas, tractem la moció, el que Compromís per Tremp, doncs... Bé, la moció també suposo que la coneixeu, perquè es va entrar fa uns dies. El tema és el següent, com tothom coneix, i dintre dels gairebé 6 anys que fa que s'està treballant per recuperar la memòria històrica, recuperar uns valors patrimonials i recuperar en sentit de crear una sèrie d'atractius de caràcter turístic, científic i tecnològic, totes les virtuts que representen l'arribada fa 100 anys o 106 anys de la indústria hidroelèctrica en aquesta comarca nostra i especialment a Talarn, que va tenir un impacte directe sobre la població i ciutat de Tremp enorme. Doncs es va fer, entre altres, una actuació l'any passat gràcies a un ajut líder. Es tractava, i no va ser suficient perquè l'ajut era limitat, doncs es tractava de demanar que l'Ajuntament demanés una segona fase per concloure l'adequació de l'exposició que ha itinerat per diferents municipis de Catalunya, per adequar l'exterior de la central i per acabar d'arrodonir la feina ja iniciada, que entenem que tindrà que tindre una repercussió important en el turisme, en l'economia local. Aquest era el sentit de la moció. La vam presentar probablement una mica correcuita perquè ens vam adonar que el termini de presentació de sol·licituds finia la setmana que ve. No sé si l'equip de govern, que té accés a la documentació oficial i participa de l'òrgan de gestió d'aquests fons, doncs ho havia fet. En tot cas, nosaltres volíem demanar que l'Ajuntament continués la labor iniciada. Sí, d'acord. Precisament per això l'hem inclòs dins dels assumptes d'urgència, perquè s'acaba, com deia, el plaç el dia 21 de març. Doncs clar, guardar-la per al proper ple no tenia cap sentit perquè ja no tenia cap efectivitat.
I per això el que sí jo demanaria en aquest cas al grup de Compromís per Tremp i per defecte a la resta de grups també, tot i que ha sigut una excepcionalitat i per això la tractem, d'intentar entrar mocions o documentació abans de la comissió informativa, que és com per tenir l'ordre del ple més clarificat, però certament s'ha fet amb aquesta idea que es deia que s'acaba el plaç el dia 21, doncs no tenia cap sentit guardar la moció i per això hem demanat d'entrar-la per urgència. Nosaltres, com a equip de govern, amb aquests elements pendents que hi ha, i estem treballant amb un finançament que hem aconseguit de la Diputació de Lleida, aleshores s'estan contractant, s'estan acabant alguns de fer i d'altres de contractar per acabar-los fent, i veiem que el finançament el tenim pràcticament cobert. Tenim també coneixement d'aquest ordre del 21 de gener que va sortir amb les diferents mesures i que, com dèiem, finalitza el 21 de març el plaç d'acceptació d'expedients, i nosaltres el que hem treballat és revisar aquesta ordre, revisar les mesures que hi ha dins d'aquesta ordre, perquè, i també amb converses amb els tècnics del Consorci Líder Pirineu Occidental, preveu les possibilitats que tenim d'ajut, però en aquest cas per diferents accions a realitzar pel Geoparc. Aleshores, totes les peticions o totes les consultes que estem fent amb el Consorci Líder estan encaminades cap aquí, donat que aquests elements pendents que s'anomenen a la moció que tenim, ja pensem que els tenim finançats via Diputació. Per tant, aquesta és la nostra prioritat. La nostra prioritat és la petició d'ajut al grup Líder, això ho tenim pendent, ho estem treballant, presentarem ajut, no sabem encara exactament amb quina mesura o amb quina quantitat i amb quines accions podem presentar-la, però la nostra prioritat està amb aquest tipus d'accions del programa del Geoparc i per tant no veiem la petició que se'ns fa via aquesta moció, no la veiem útil, donat que pensem que ho tenim ja finançat per una altra institució. Llavors en aquest cas nosaltres votaríem en contra de la moció perquè no la veiem productiva en aquest cas. Molt bé, nosaltres no tindríem per què votar a favor després d'aquesta explicació si vingués acompanyada o haguéssim tingut accés a quina quantia i a quines accions concretes tenen aprovades amb la Diputació de Lleida. Simplement nosaltres votarem a favor per coherència, l'hem presentat, entenem que és continuïtat de lo començat. També entenem que el Geoparc és una molt bona opció i segurament si haguéssim sigut equip de govern haguéssim demanat amb dues coses, però com que se'ns parla d'una finançació concreta, doncs li demanaríem que el més urgent possible ens faci arribar quines qüestions i de quina quantia pensa subvencionar la Diputació en aquest sentit, així quedarem tots més tranquils. Molt bé, no, sol una petita... Demanar per dos conceptes és pràcticament impossible, donat els expedients que hi ha al grup Líder, donat el pressupost que hi ha d'adjudicació de l'ordre, doncs demanar per dos, quan a més tenen prioritat sempre els privats abans que els públics, doncs demanar dos ajuts és pràcticament inviable. Ja és complicat que se'n pugui adjudicar un, perquè li torno a repetir, primer sempre tenen prioritat els privats i després si queda pressupost comencen els públics. Si ja tenim complicat demanar-ne un, demanar-ne dos seria pràcticament, per no dir impossible. No és impossible, no hi ha res impossible, però seria molt complicat perquè ja li dic, ja ho és demanar-ne un. Jo diria que no és tan complicat, hi ha un apartat concret i específic, li recomano una lectura acurada de l'ordre que ho regula, que veurà que parla d'ajuts a ens públics, en concret ajuntaments, i a més tenen un tractament de subvenció absolutament diferent i molt més favorable que no el dels ens privats. És més, si vostè que ha format part de l'ens que els ha gestionat aquests darrers anys se'n recorda, cada any hi ha hagut assignació a ens públics, siguin consells comarcals, siguin ajuntaments, no ha canviat aquesta norma, per tant hi ha la possibilitat. L'altra possibilitat de demanar-ne dos, home, jo crec que el del Geoparc i en el cas de la central de Talar també, però amb més intensitat amb el tema del Geoparc, no és una... Sí que som els motors, sí que som els líders, sí que som els promotors, però és una iniciativa que, com bé recordarà, afecta a tots els municipis de la nostra comarca, al propi Consell Comarcal, a municipis de la Noguera, a municipis del Pallars Sobirà i a municipis de l'Alt Urgell. Per tant, home, jo crec que el contingut fa que sigui no una petició municipal, sinó d'un abast molt més gran. Per tant, hauria d'haver estat atès o
la possibilitat, segons el que es presenti, sempre està en funció perquè hi ha concurrència competitiva, però no és impossible obtindre'n dos. I sí que hi ha finançament concret i anual per als ajuntaments i ens públics. No m'allargarem el tema perquè és una altra institució, com vostè ha dit, forma part d'aquesta institució, aleshores li puc garantir que tinc coneixement del que li estic explicant. I això que m'explica vostè és com es gestionava el líder anys enrere. Actualment també li puc dir que l'últim any els públics, les entitats públiques, van cobrar ajut per renúncies dels privats. Hi va haver una sèrie de renúncies de privats al voltant de 400.000 euros d'institucions o privats que no van tenir la capacitat amb aquest ajut de tirar endavant el seu projecte, aleshores aquest cofinançament no el van trobar i al no trobar aquest cofinançament van renunciar a aquest ajut. I gràcies a la renúncia d'aquests ajuts, 5 o 6, 7, 8 ajuntaments, ara no recordo la quantitat, van poder accedir a la subvenció. Però solament perquè van renunciar uns privats, solament per això. El pròxim ple li portarà la documentació i veurà com no té tota la raó. Però bé, en tot cas, procedim a la votació, no? D'acord. Vots a favor de la moció presentada? Vots en contra? Continuant amb l'ordre del dia, informes. Jo en tenia dos de molt breus. Un per demà, l'acte institucional de la comarca del Dia Internacional de les Dones, que està prevista a Isona a les 7 de la tarda, ho dic bé, 7 de la tarda a Isona. I després, també aprofitant això que demà és el Dia Internacional de les Dones, si li sembla oportú, m'agradaria que la regidora de Benestar Social, Míriam, llegís ara mateix, a l'acabar ja el plenari, un manifest perquè quedés constància que l'Ajuntament de Tremp també està adherint-s'hi amb aquest Dia Internacional de les Dones. Hi ha algun informe més? Algun prec? Sí. Sí, volíem fer unes preguntes en relació a la Comissió d'Impuls de Participació Ciutadana que es va aprovar al Cartipàs del 6 de juliol. Un parell de preguntes. Una, saber les reunions que s'han fet, i dos, que nosaltres vam demanar com a grup de l'oposició el poder formar part de la comissió. En aquells moments va semblar que quedava sobre la taula i que hi hauria una resposta, i a hores d'ara encara no se'ns ha tornat resposta. Era saber només aquestes dues qüestions, les reunions que s'han fet i si realment es valora la possibilitat de que el grup que està a l'oposició en pugui formar part. Quantes reunions has fet? Doncs t'ho hauria de mirar. Si em deixeu 2 minuts ho miro un moment. Hi ha més. Una més. Quantes? 4, no. 4? Sí? Bueno, si vol 4 o 5, Sí, tampoc. estem al voltant de 4 o 5 reunions. Sí, només. I amb... Us ho havia de mirar. Bueno, és igual, no ve de 4 a 5. És igual, 4 o 5. És més que res saber si ja està operativa i llavors era la segona part. Nosaltres vam fer demanda de poder-hi formar part, més que res, perquè som un grup a l'oposició i estem parlant de participació, i era saber si ho heu parlat, si ho teniu sobre la taula. Jo no dubto que ho demanéssiu per descomptat. Sí, està aquí, aporto l'acte, si voleu ho llegeixo. Que segur, jo no ho recordo, però no vol dir que no estigui fet. El que sí que ho parlem i us contestem de seguida, senzillament us diem ja una... Però jo no hem tingut present i és que no hem parlat, no hem tingut present. No, que si l'han portat jo vaig portar, si voleu que la llegíssim. Ens ha passat per demà. Gràcies. Apartat de preguntes, hi ha alguna pregunta? El mes de desembre penso que es va aprovar la modificació de l'ordenança entre altres feia referència al canvi de l'ubicació del mercat setmanal. En passar el temps, el nostre grup ha presentat una delegació en consta de nosaltres. Ens agradaria saber com està aquest tema, perquè també sabem que hi ha hagut cartes sobre l'Ajuntament dels paradistes i que no tots els implicats saber on passem. Estem pendents de... Hem rebut ja la contesta del tema de seguretat en quant a bombers, en quant a Mossos d'Esquadra,
ells s'han manifestat que no els representa cap problema de mobilitat ni de seguretat, és el contrari, i l'únic que queda pendent és el tema de les ambulàncies, que se'ls va trucar, se'ls ha enviat per escrit, i és els que ens falta que ens contestin. Una vegada ells els contestin, ens sentarem, tornarem a ficar-nos en contacte amb els paradistes, que són els que van presentar més mocions, i llavors executarem un termini, quan ho creguem convenient. No sé si he contestat la seva pregunta. Bueno, de moment tenim més informació que no teníem. És a dir, entenem que la idea és continuar cap allà on anàvem, no? Sostenir ella i no emendallar. Alguna pregunta més? Bé, doncs en aquest punt donem per acabat el ple. Míriam. Demà, Dia Internacional de les Dones, com cada 8 de març, les dones de tot el món alcem les nostres veus per reivindicar que els nostres drets socials, polítics i econòmics són innegociables. Les dones, des de les nostres diversitats, són més de la meitat de la població mundial i cal que formem part de la presa de decisions en tots els àmbits i estaments. Cal que el nostre dret a la participació social i política sigui una prioritat. Recordem que en ple segle XXI hi ha països on encara no es reconeix el dret a vot a les dones. Aquí no va ser fins l'any 1931 que es va reconèixer el sufragi femení, amb la lluita aferrissada de dones com Clara Campoamor en l'àmbit de l'Estat o com a Dolor Bargalló, Isolina Viladot, Angelina Colubret o Teresa Gibert, que van impulsar a Catalunya la recollida de les 400.000 signatures en suport de l'Estatut de 1932. O de l'Emília Domènech, que des de l'àmbit municipal va impulsar la primera consulta legal i ofici a tot l'Estat en què van participar les dones de Canet de Mar, el 16 d'abril del 1933. Com elles, tantes dones reconegudes i anònimes han participat en la construcció d'una societat més igualitària, en la que les dones siguem ciutadanes de ple dret. Reconeixem els seus sabers i la seva aportació. Sense el paper de moltes elles, ara no seríem on som. Dones sovint invisibilitzades per la història en majúscules. Catalunya compta a dia d'avui amb 174 alcaldesses, el 18% dels municipis, i 3.194 regidores, el 34% del total de representants locals. 56 parlamentàries, el 41,5% de la cambra, i 5 conselleres, el 38% del govern. Malgrat estar encara lluny de la paritat, veiem com la presència de les dones en la política institucional creix cada legislatura, no només en nombre, sinó en termes estratègics, en la capacitat d'ocupar llocs clau. I aquí faig un petit incís, ja que aquí tenim una petita mostra de que les dones són majoria en aquest consistori. Darrerament hem viscut airades reaccions masclistes davant de lideratges femenins i feministes, atacs personals inadmissibles que cal que condemnem de forma col·lectiva, des de tots els altaveus, també avui, també aquí. Més enllà de les institucions, la riquesa del teixit associatiu català no s'entendria sense la presència de les dones, sobretot en aquells àmbits més vinculats a la vida quotidiana i a la recerca del bé comú. Les associacions de mares i pares, les associacions veïnals, les entitats de cultura popular, les entitats socials, els esplais, els agrupaments, les associacions de persones amb diversitat funcional. Alhora, les dones han tingut i tenen un paper rellevant en els moviments socials i cívics. Des de posicions de lideratge o des de les bases, les dones, com a subjectes actives, volem apropiar-nos de la realitat i transformar-la. Demà, 8 de març, recuperem el fil violeta de la nostra història i recordem que van ser les entitats de dones del nostre país les que van posar la igualtat de gènere a l'agenda política. Les primeres
polítiques de salut sexual i reproductiva i els primers serveis d'atenció a la dona en situació de violència arribaven als ajuntaments democràtics amb l'empenta de les dones organitzades als barris i als pobles. La xarxa d'entitats de dones i d'entitats feministes és imprescindible per garantir els nostres drets socials i polítics. Apostem, doncs, des de totes les institucions, des dels agents econòmics i socials i des de la societat civil per avançar cap a una societat igualitària, en la que homes i dones participem en igualtat de condicions en totes les decisions que ens afecten. Apostem totes i tots per posar la vida al centre de les prioritats i repartir-nos el temps i els treballs, per tal que tots i totes puguem participar de la via pública. Comprometem-nos, doncs, i avancem des de la complicitat cap a la construcció de pobles i ciutats més justos i solidaris. Molt bé, gràcies i bona nit.